Bona tarda, senyores i senyors. Comencem ara la transmissió en directe dels quilòmetres finals de l'etapa d'avui, la 13a del Giro d'Itàlia, amb una imatge aèria de la ciutat on ha d'acabar aquesta etapa, la ciutat de Cuneo. L'etapa d'avui, com dèiem, la que fa número 13 d'aquesta edició del Giro, ha començat a Varazze i ha d'acabar a Cuneo. És una etapa curta, de només 145 quilòmetres, amb un perfil ondulat, però sense cap complicació. Una etapa que podríem dir que és de transició després de l'etapa de muntanya d'ahir i, sobretot, la forta etapa de demà, una etapa amb tres ports de primera categoria en la part final del recorregut. Aquí tenim el perfil d'aquesta jornada d'avui, com veuen, un perfil ondulat en la primera part i després força pla, amb una petita oscil·lació després del primer pas per Cuneo, però una etapa que teòricament ha de servir per presenciar una arribada massiva o bé la victòria d'alguna escapada. En realitat hi ha hagut intents d'escapada al llarg de tota la jornada i en aquests moments les notícies que tenim ens indiquen que hi ha un grupet de 7 corredors, el més destacat dels quals és Dimitri Konichev, el líder de la classificació de l'Intergiro. Esperem veure imatges de la cursa ja d'un moment a l'altre mentre continuem veient en aquesta panoràmica aèria de la població de la ciutat de Cuneo, una ciutat coneguda dins del Giro d'Itàlia perquè ha estat moltes vegades principi o final d'etapa, etapes mítiques, etapes alpines, la famosa etapa Cuneo-Pinerolo, amb els millors ports d'aquesta zona geogràfica del nord d'Itàlia. Veiem ara aquesta famosa plaça de Cuneo, mentre que estem esperant, com dèiem, veure imatges de la cursa en què hi ha un grupet de 7 corredors que tenen un avantatge al voltant d'un minut, no gaire més, respecte al grup principal. Això fa pensar que avui hi haurà control per part dels equips dels velocistes, perquè saben que a partir d'ara tindran ja poques oportunitats de brillar, perquè, com els comentàvem, demà hi haurà ja una etapa d'alta muntanya, una etapa que pot començar a deixar més clares les coses, si és que no ho ha estat ja, perquè, com es va veure ahir, Pavel Tonkov és un líder sòlid i els dos corredors que sembla que són els únics que li poden intentar posar les coses una mica més complicades, fer-li la victòria més difícil, són Luc Leblanc i també Ivan Gotti. Una de les novetats del dia d'avui ha estat la baixa a la sortida d'Enrico Zaina, el segon classificat de l'edició del Giro de l'any passat. Enrico Zaina avui no ha pres la sortida, ja feia dies que tenia algun problema, concretament sembla que tenia una infecció a la pròstata que li originava mal d'estómac, molèsties en general i fins i tot abans d'ahir orinava sang. Ahir, però, va voler sortir a l'etapa de muntanya, tenia ganes de fer-ho bé, però, evidentment, Zaina, amb aquestes condicions, al final va acabar perdent 16 minuts i aquest matí ha decidit ja que no valia la pena prendre la sortida. Per tant, una altra baixa il·lustre, la d'Enrico Zaina, mentre veiem ara el grup d'escapats. Mirarem d'identificar la totalitat d'aquest grupet de 7 homes. És la primera vegada que veiem imatges de la cursa i, per tant, doncs, només sabíem que hi havia la presència de Dimitri Konichev, el qual veiem amb el mallot blau de líder de l'Intergiro en tercera posició. I observem que hi ha en aquest grup d'escapats la presència d'un corredor de l'equip Kelme, un equip Kelme que en les últimes jornades està intentant, com sigui, buscar una victòria d'etapa. És el Chepe González, González Pico, com li diuen aquí a Itàlia, el corredor del Kelme, que s'ha situat en aquesta escapada juntament amb Garzelli, Barbero, Konichev, Contrini, Dotti i Fontanelli. Una escapada que, com poden veure, no és encara molt clara, porten només 1 minut i 12 segons, falten encara una cinquantena de quilòmetres pel final de l'etapa i això vol dir que serà difícil que aquests corredors puguin tenir opcions de victòria. Estàvem dient que l'equip Kelme ho està provant amb molta insistència en aquestes últimes jornades. Recordem que ahir Marcos Serrano va acabar en segona posició en l'etapa. Va ser una autèntica llàstima perquè Marcos Serrano va tenir a l'abast la possibilitat d'aconseguir la victòria que tant busca l'equip Kelme, però Serrano va ser derrotat a l'esprint per Giuseppe Di Grande, un dels homes de confiança de Pavel Tonkov,
i que ahir va aconseguir guanyar l'etapa per davant de Serrano, Schäfer, Axel Merckx, Leonardo Piepoli, que eren els homes que van arribar escapats a Varazze. Hem vist que la diferència d'aquests 7 escapats d'avui havia baixat ja a 1.05, per tant, doncs, sembla que és una escapada que serà complicat, serà difícil que pugui fructificar, mentre veiem que el grup, el gran grup, està en aquests moments sortint de la població de Trinità. Per tant, segons l'horari previst per l'organització, l'etapa acabarà força abans de les 5 de la tarda, els corredors van a l'hora, i haurien d'acabar al voltant de 4:45 de la tarda, mentre veiem ara l'imatge Dimitri Konichev amb el seu mallot blau de líder de l'Intergiro, el braç esquerre, com poden veure, completament embolicat, apedaçat, per culpa d'alguna caiguda que deu haver tingut en aquesta edició del Giro. Hi ha hagut força caigudes aquest any al Giro. Veiem que l'equip més beneficiat per aquesta escapada és el Mercatone 1, que té dos corredors en aquesta escapada, Stefano Garzelli i Sergio Barbero. Aquí tenim les dades del neoprofessional Stefano Garzelli. Però, com els dèiem, és complicat, és força difícil que aquests 7 corredors aconsegueixin l'objectiu. Tenim ara imatges del gran grup, amb la presència del líder, Pavel Tonkov, podríem dir més líder que mai, perquè ahir en l'etapa de muntanya es va defensar molt bé els tímids atacs de Luc Leblanc i d'Ivan Gotti, que són els dos únics corredors que li poden fer ombra en aquest Giro. De fet, van poder veure i van seguir la transmissió de l'etapa d'ahir que Pavel Tonkov, durant l'ascensió a l'últim port de la jornada, només es va moure cada vegada que o bé Luc Leblanc o bé Ivan Gotti van intensificar el ritme, va provar algun atac. La resta de corredors no li interessaven gens, si se n'anaven doncs els deixava marxar tranquil·lament, perquè els únics homes que el preocupen són Luc Leblanc i Ivan Gotti. A més, en l'etapa d'ahir, Tonkov es va desfer d'altres adversaris, a marge del ja comentat Zaina, que ja de fet estava descartat i que, com hem dit, avui ja no ha pres ni la sortida. Berzin va tornar a perdre encara més temps, però podríem dir que el principal derrotat, entre cometes, va ser Roberto Petito, i diem entre cometes perquè, de fet, Petito no havia estat mai un escalador, però el fet que el Terminillo ho fes prou bé i que estigués situat en el quart lloc de la general, doncs, com a mínim, li donava dreta que el consideréssim dintre del grup de corredors importants d'aquest Giro, però hi va quedar clar que les altes muntanyes no són per Roberto Petito, un home que va perdre molt temps i que, per tant, va abandonar ja la seva posició en els primers llocs de la classificació general. Va baixar del quart lloc al lloc número 30 en una sola jornada. I Roberto Petito, que avui ja farà una feina més habitual, més normal en ell, que és el que estem veient que està fent en aquests moments, que és col·laborar amb l'equip Saeco, que busca una nova victòria de Mario Cipollini. Una victòria que, d'arribar avui al marge de ser la cinquena d'aquesta edició del Giro, suposaria que Mario Cipollini supera el rècord de victòries d'etapa que té el català Miquel Poblet, l'esprinter que més vegades ha guanyat a Itàlia. En 6 participacions, Miquel Poblet va aconseguir 20 victòries d'etapa, xifra que ha igualat aquest home, Mario Cipollini. Aquí el tenim ben arremangat. Fa sol en la jornada d'avui, 25 graus de temperatura i 54% d'humitat. Mario Cipollini, com poden veure, la general ja porta més d'una hora perduda respecte a Tonkov, però en canvi és el líder de la classificació de la regularitat, la classificació per punts. El Cipollini, doncs, que, com dèiem, avui pot tenir l'opció d'aconseguir la seva 21a victòria d'etapa en les seves participacions en el Giro d'Itàlia, amb la qual cosa superaria, com dèiem, Miquel Poblet. Però bé, falten encara molts quilòmetres per l'arribada. De moment hi ha un grupet d'escapats. Veiem aquí Evgeny Berzin, que ahir va tornar a decebre els seus seguidors, tal com ja va fer l'etapa del Terminillo. Un Berzin, doncs, que està molt lluny de ser el corredor que l'any 1994 va aconseguir la victòria en el Giro d'Itàlia. Observin com l'equip Saeco és el que ha pres tota la responsabilitat de la persecució dels escapats. Ara és Alexander Moss, ara passa ràpidament el relleu Dario Frigo i també comencen a col·laborar naturalment els Aki, perquè tenen un altre gran sprinter com és Andrea Leoni,
l'home que més difícil li acostuma a posar les coses a Cipollini, però que fins ara no ha aconseguit guanyar-lo en cap etapa. També avui pot ser una altra opció per Ángel Edo, mentre veiem ara Leonardo Piepoli, que amb la seva bona actuació en l'etapa d'ahir ha pujat al cinquè lloc, un home que l'any 94 va ser el guanyador d'entre els debutants, i un home del qual esperaven molt els italians, però que fins ara no havia acabat de destacar. Ara s'ha col·locat cinquè en la general, i pel que es va veure ahir pot ser un home important, un home a tenir en compte en les etapes de muntanya, que n'hi ha moltes en aquesta edició del Giro. Sense anar més lluny, demà mateix hi ha una etapa importantíssima amb tres ports de primera categoria en la part final del recorregut, que pot ser un excel·lent escenari per al lluïment de Leonardo Piepoli. Aquí tenim Tonkov amb la malla rosa, i avui sembla doncs que tindrà una altra jornada tranquil·la. Demà haurà de tornar a vigilar de prop les evolucions de Luc Leblanc i d'Ivan Gotti, els dos corredors que li van al darrere a la classificació general. Podem repassar una mica aquesta classificació general, perquè després de l'etapa d'ahir, naturalment etapa de muntanya, hi ha hagut molts canvis. Evidentment els tres primers llocs no han canviat ni els llocs ni les diferències, perquè els tres corredors, mentre veiem que ja ha baixat del minut l'avantatge dels escapats, dèiem doncs que tant Tonkov com Leblanc i Gotti van arribar junts ahir amb el mateix temps, sense bonificacions, per tant continuen les mateixes diferències, és a dir, Tonkov és el líder, Luc Leblanc és el segon a 41 segons, el tercer és Ivan Gotti a 1.07, el quart és ara Andrea Noé a 1 minut i 49 segons, la cinquena plaça, com comentàvem, és per Leonardo Piepoli, que és a 2 minuts i 37 segons de Tonkov, el cinquè és Alexander Scheffer, aquest corredor de Kazakistan de l'equip Asics, que és sisè a 2.49. La setena plaça és per Paolo Savoldelli, de l'equip Rosloto, a 2.51. La vuitena pel vencedor de l'etapa d'ahir, Giuseppe Di Grande, gregari de Tonkov, a 3 minuts i 38 segons. Novena posició per Gilberto Simoni, de l'MG Maglificio, a 3.56. Desena per Giuseppe Guerini, del Polti, a 3.58. Onzena per Nicola Micheli, un dels homes més actius en l'etapa d'ahir, a 4.09. Dotzena per Vladimir Belli, a 4.39. Tretzena pel veterà Piotr Ugrumov, a 4.41. Catorzena per Axel Merckx, un altre corredor que ahir va estar en l'escapada bona, que finalment va acabar en quarta posició en l'etapa, és ara a 4.57 de Tonkov. I quinzena posició pel primer corredor espanyol, el corredor del Kelme, Marcos Serrano, segon en l'etapa d'ahir, i que és ara el 15 de la general, a 5 minuts i 20 segons, amb moltes possibilitats de millora, doncs, de cara a les etapes de muntanya, perquè Serrano, amb bona lògica, ha d'esgarrapar temps a homes que té ara al davant i podria intentar col·locar-se entre els 10 primers de la general, amb la qual cosa podria, en certa manera, alleugerir una mica aquesta sensació de fracàs que té fins ara l'equip Kelme, que ha estat de molt mala sort en aquest Giro, no només ja per les baixes de Domínguez i de Buenahora, mentre veiem ara Chiesa, que està demanant les assistències, dèiem que no només per aquestes baixes, sinó perquè fins ara l'equip Kelme ha aconseguit un segon lloc, el de Serrano ahir, un tercer, Ángel Edo, en un dels sprints, un cinquè abans d'ahir Cabello, un altre setè Ángel Edo, és a dir, que sembla que hi ha aquesta sensació que el Kelme està xutant el pal, està desaprofitant bones oportunitats de guanyar. Veiem que avui, novament, el Chepe González, un dels corredors més actius del Kelme, s'ha situat a l'escapada del dia, i aquesta victòria d'etapa no acaba d'arribar. No sabem si d'aquí al final del Giro el Kelme aconseguirà o no l'objectiu de guanyar una etapa, però com a mínim per pal·liar una mica doncs aquesta sensació una mica agridolça de l'equip d'Álvaro Pino, com a mínim Marcos Serrano és un home que aspira a poder acabar entre els 10 primers de la general. De moment és el 15, just davant d'un altre corredor espanyol, el cap de files de l'equip Festina Lotus, Félix García Casas, que és el 16è de la general, a 5.47, també amb força possibilitats de victòria. Tant Serrano com García Casas superen a la general corredors com Yevgeny Berzin, que és el 21è, a 8.25 ja, com Roberto Conti, com el mateix Massimiliano Gentili, el cap de files del Cantinatolo, corredors que en principi
són evidentment més escaladors i poden tenir més opcions que Félix García Casas i que Marco Serrano, però que de moment ho estan fent força pitjor. Vegin com ara els corredors es queixen de la presència de l'helicòpter, veiem aquest corredor de la Festina i ara un altre de l'MG. Ja saben que als ciclistes no els agrada gens que l'helicòpter voli tan baix, perquè el soroll que fa l'helicòpter fa que ells perdin tota la noció auditiva que puguin tenir en cas d'una frenada d'urgència. Veiem que ja només hi ha 42 segons entre els escapats i el grup principal. Doncs dèiem això, que els ciclistes, quan hi ha algun incident inesperat, que han de frenar, lògicament de seguida senten el soroll dels frens i ràpidament es posen ja en atenció. I això fa que quan hi ha un helicòpter volant tan baix, el soroll de l'helicòpter moltes vegades impedeix que els ciclistes puguin sentir i puguin tenir doncs consciència de que hi ha algun problema i que s'ha de frenar. Hem vist ara clarament com, sobretot un home de l'equip Festina Lotus, indicava clarament l'helicòpter i es queixava a la càmera de la presència d'aquest helicòpter que està volant força baix en aquest moment. Bé, la situació continua igual, ho poden veure clarament, majoria d'homes de l'equip Saeco, ajudats també per algun corredor de l'equip Aki, és a dir, doncs, que sembla que els sprinters no volen deixar passar aquesta oportunitat avui per mirar d'aconseguir una altra victòria parcial. Veiem que la diferència entre els 7 escapats ha baixat considerablement i d'un moment a l'altre, doncs, hi haurà la neutralització d'aquests corredors escapats, que recordem són Garzelli, Barbero, Konyshev, Fontanelli, Contrini, Dotti i el Chepe González, el colombià del Kelme. Aquí tenim ara precisament imatges dels escapats, la moto 1, escapats que ja miren enrere, conscients que ho hauran de provar un altre dia perquè avui l'escapada no ha funcionat. Aquest és Daniele Contrini. Passem ara ja immediatament a un altre corredor. Aquí tenim Konyshev, el Chepe González i els dos homes de l'equip Mercatone 1 encapçalant en aquest grup d'escapats. Recordem que els homes del Mercatone són Stefano Garzelli i Sergio Barbero. Sergio Barbero, que també està insistint força en els intents d'escapada, perquè ja l'hem pogut veure en altres etapes provant sort, de moment sense haver-ho pogut aconseguir. Ja hem dit que l'etapa d'avui havia sortit de Varazze i que ha d'acabar a Cuneo, és a dir, ha sortit de la província de Savona i ha entrat ja fa uns quants quilòmetres precisament ja a la província de Cuneo. Els corredors han deixat enrere la població de Trinità mentre poden recordar els noms dels escapats. A continuació han passat per Sant'Albano, però per el cinturó, és a dir, sense entrar dintre, i el mateix passa amb altres poblacions com per exemple Montanera i Castelletto Stura, fins que els corredors entraran ja a Cuneo, concretament al Corso Nisa, i aleshores començaran una volta de 20 quilòmetres fins tornar a arribar a Cuneo per disputar l'esprint final, suposem, tot i que ara, curiosament, veiem que la diferència ha tornat a pujar, era de 45, ara és de 54, però en qualsevol cas és una diferència insignificant, tenint en compte encara el que queda d'etapa. Veiem tres homes del Kelme que ja se situen en les primeres posicions perquè avui pot ser una de les últimes oportunitats per Marangeledo de cara a aconseguir una victòria a l'esprint. Ja els hem comentat que demà hi ha una etapa important, una etapa dura, una etapa que portarà els corredors a Cervinia, amb tres ports de primera categoria en la part final del recorregut. Tres ports importants com són el Champ Premier, el Col de Sant Pantaleón i l'arribada al Breu Cervinia. Després, diumenge,
tornarà una mica la tranquil·litat amb una etapa, tot i que té un port de segona categoria a la part final del recorregut, però l'etapa acaba amb la població de Borgomanero, a Pla, és a dir, que teòricament pot ser una etapa més tranquil·la, així com la de dilluns, entre Borgomanero i Dalmine. Arribarem així a l'etapa de dimarts, una etapa que es farà a Verona, també una mica complicada, amb un portet que es passaran repetidament 5 vegades els corredors, però és un port força suau, força petit. I arribarem així, finalment, al gran test del dimecres, dia 4, la contrarrellotge individual, una contrarrellotge important pels corredors, ja que és de 40 quilòmetres de recorregut. Veiem que ara sí que els escapats pràcticament estan morts, ja només 20 segons d'avantatge. I després d'aquesta contrarrellotge, evidentment, ja arribarà l'alta muntanya, les etapes ja decisives d'aquesta edició del Giro, que culminaran el dissabte, el dia abans del final de la prova, amb la famosa etapa del Mortirolo, una etapa que molts corredors, molts ciclistes temen, sobretot els velocistes, els rodadors, però que naturalment altres desitgen, com són els grans escaladors. Aquí tenim la imatge aèria del gran grup, a punt d'atrapar els 7 corredors escapats. Continuen portant el pes del gran grup els homes del Saeco i algun corredor de l'Aki. És a dir, els equips que volen que s'arribi a l'esprint, que arribin tots junts, perquè o ve Cipollini per un cantó o Leoni per l'altre puguin mirar de guanyar l'etapa. El que és evident és que quan acabi aquesta escapada de 7 corredors hi haurà més intents, perquè hi ha molts equips que encara no han guanyat cap etapa i que comencen a veure com se'ls acaben les oportunitats de fer-ho en aquest Giro, perquè, com dèiem, la setmana que ve les etapes són força difícils i, per tant, molts equips han de provar l'escapada, i ja veuran com, quan acabi aquesta fuga de 7 homes, hi haurà nous intents a càrrec d'altres corredors que intentaran marxar del gran grup. En qualsevol cas ho tindran difícil, perquè pel que estem veient sembla que Cipollini avui ha posat tot l'equip a treballar, aquí ho poden veure, perquè Cipollini vol aconseguir la seva 5ª victòria d'etapa, que, com ja hem explicat, seria la 21ª en la seva carrera, amb la qual cosa superaria ja Miquel Poblet, el corredor de Montcada, un home que amb 6 participacions en el Giro va guanyar 20 etapes, un fet que probablement a vegades no es valora prou, no se'n parla prou. Aquí sempre es recorden més les gestes d'escaladors i de corredors que anaven per les generals, però no cal oblidar que Miquel Poblet va ser capaç de guanyar 20 etapes del Giro en l'esprint, a més evidentment de dues Milà-San Remo i altres victòries importantíssimes. I com dèiem, sembla que dona la sensació que moltes vegades no es valora prou la trajectòria d'aquest sensacional sprinter, un dels millors que hi ha hagut en la història del ciclisme mundial, Miquel Poblet, que avui podria veure com Mario Cipollini li supera la marca de 20 victòries parcials. Bé, veiem que l'escapada és a punt d'acabar. Aquí tenim ara Dimitri Konichev a la primera posició del grupet, en el precís instant en què, vegin com s'ho va fent amb molta calma, en el precís instant en què el gran grup acaba de posar a fi aquesta escapada. Per tant, doncs, en aquests moments, reagrupament general. Continuem veient l'helicòpter sobre del gran grup. I veurem qui serà el pròxim corredor que intentarà l'escapada. De moment, veiem que continuen a davant els homes del Saeco, però probablement hi haurà més d'un valent decidit a provar l'escapada, perquè encara falten molts quilòmetres. S'està rodant ara ràpidament, vegin com els primers 12 o 15 corredors van en fila índia, i els homes del Saeco, que ara es prenen un petit descans, veiem encara un d'ells al davant, però ja són 3 corredors de l'Aki els que prenen el relleu, i els del Saeco queden una mica més endarrere, un cop aconseguit el primer objectiu, que era naturalment acabar amb l'escapada d'aquests 7 corredors. A
que té ara, que era el corredor del Saeco, que anava al davant, s'aparta, i són ara els homes del Saeco, tres corredors del Saeco, els que estan marcant un ritme força fort per evitar intents d'escapada. N'hi ha d'haver, probablement n'hi ha d'haver. És molt d'hora encara. Aquí tenim el primer. Sembla que és un home del Rosloto que intenta saltar. És evident que hi ha d'haver intents d'escapada, si no l'etapa seria molt avorrida. I veurem qui és aquest valent que ha desafiat el ritme que imposaven els corredors de l'Aki. De moment l'han deixat marxar. Es tracta concretament del corredor Thorsten Schmidt, alemany del Rosloto, un corredor que ja ha escapat també altres vegades. Per tant, doncs, ja reincident en les escapades aquest corredor alemany del Rosloto. Thorsten Schmidt, 143è de la general, com poden veure, a 1:40 del líder Tonkov. De moment l'han deixat marxar. Però en qualsevol cas, els corredors de l'Aki i del Saeco continuaran portant un ritme força alt per evitar que aquest home pugui agafar un avantatge important. Un dels corredors, com dèiem, més combatius fins ara en aquesta edició del Giro. Un corredor alemany, nascut el febrer del 72. Vegin la diferència que ha aconseguit fins ara. Té, per tant, 25 anys i va passar professional l'any passat a les files d'un equip alemany, Die Continentale, sense aconseguir cap victòria, però alguna cosa devia fer que l'equip Roslot es va fixar en ell i l'ha fitxat aquesta temporada i ja l'ha portat al Giro. Aquí tenim, doncs, Thorsten Schmidt. Ha fet forat amb relativa facilitat. Vegin ja novament els homes del Saeco que han pres els relleus del Aki i que intentaran, doncs, acabar ben aviat amb l'escapada d'aquest home, almenys procurar que no se'n vagi gaire lluny. Un equip Rosloto que, curiosament, no és pas dels orfes de victòria. Això que explicàvem, que equips que encara no han guanyat cap etapa estan veient que se'ls acaben les possibilitats i que teòricament haurien de ser aquests equips els que ataquessin. Curiosament, veiem que ha estat un home d'un equip que ja és reincident, perquè ja té dues victòries d'etapa, l'etapa de Dimitri Konichev i la de Mario Manzoni. És a dir, que en certa manera el Rosloto ha complert ja perfectament en aquest Giro, encara que no faci res més. Però tot i amb això, podem veure que Thorsten Schmidt encara torna a provar sort. Veiem que va guanyar l'any passat una etapa del trofeu Coca-Cola. No sé ben bé on es devia fer aquest trofeu. Recordem que, com hem dit, corria l'any passat amb les files d'un equip alemany, un equip que no fa el circuit professional habitual i, de fet, gairebé es pot considerar que és un neoprofessional aquesta temporada, Thorsten Schmidt, que ha esgarrapat ja 22 segons respecte al grup principal, grup que normalment no es preocuparà gaire d'aquest home si no és que comença a agafar ja més d'un minut d'avantatge. Era encara molt pel final de l'etapa. I aquí tenim Schmidt, amb aquest manillar que utilitzen ara ja molts corredors a les etapes en línia, que els permet variar una mica la posició dels braços, descansar una mica l'esquena. Iacucci va ser un dels primers d'utilitzar aquest tipus de manillar en les etapes en línia. I de moment porta un bon ritme aquest home, Thorsten Schmidt, corredor alemany de 25 anys, que ha estat el primer que ha intentat trencar la vigilància que estaven exercint els corredors dels equips dels velocistes, particularment el Saeco i l'Aki. Vegin que va pràcticament a 50 km per hora. El terreny és completament pla. I no és fàcil que Thorsten Schmidt pugui aguantar gaire estona
el ritme que s'ha imposat. Ritme que, per altra banda, li és indispensable per mantenir aquesta escapada, perquè darrere no anaven pas precisament parats. Altra cosa és el començament de les etapes, quan el grup va moltes vegades a 30 i pocs quilòmetres per hora, i per tant, doncs, simplement accelerant una mica és més fàcil que les escapades agafin avantatge. Ara al final no, ara al final es va molt de pressa. Poden veure perfectament que els homes del Saeco i de l'Aki no van pas precisament parats, i això fa que qualsevol escapada en aquesta fase de l'etapa, el corredor que es vulgui escapar o els corredors que es vulguin escapar, sàpiguen que han de mantenir una velocitat superior als 50 km per hora si volen tenir alguna opció d'aconseguir la victòria. Estem parlant, naturalment, d'etapes planes, etapes com aquesta d'avui, que sembla, en principi, destinada a una nova volata, un nou esprint massiu. Els corredors es deuen, ja estan aproximant-se a Cuneo, i ja hem comentat que faran un primer pas per Cuneo, sota la pancarta d'arribada, i quan ho facin faltaran 20 quilòmetres, 20 quilòmetres justos, és a dir, que ara per acabar l'etapa deuen faltar, bé, el que els quedi fins a arribar a Cuneo, però no deuen ser més de 5 quilòmetres, és a dir, veiem que estem ja pràcticament a uns 25 quilòmetres del desenllaç d'aquesta etapa, no faltarà més. Acabaran avui, doncs, més d'hora del previst, probablement al voltant de entre 2 i 3 quarts de 5 de la tarda podrem tenir avui ja el desenllaç d'aquesta etapa, 13a etapa del Giro entre Varazze i Cuneo. Novament l'equip Saeco al davant, en segona fila l'equip Aki, per intentar controlar que aquest home, el Thorsten Schmidt, no se'n vagi gaire enllà, quan hi ha un altre intent d'escapar d'ara a càrrec d'un corredor de l'MG. És el Fontanelli o l'Ecchi, no hem vist ben bé si era el 115 o el 116, l'Ecchi. Angelo l'Ecchi, corredor del Magnificio MG, vegin 25 quilòmetres per a l'arribada. És a dir, que poc després de 2 quarts de 5 tindrem ja el desenllaç d'aquesta etapa. Angelo Lecchi, que ha sortit del gran grup, intentant atrapar Thorsten Schmidt, que és l'home que va al davant. En el cas del MG, Magnificio, estàvem mirant si havien aconseguit alguna victòria d'etapa. No, de moment no han aconseguit cap victòria d'etapa. No és el cas del Rosloto, que, com dèiem, ja en té dues. El Magnificio, un equip que té homes ràpids com Baldato o com Fontanelli, de moment no ha aconseguit cap victòria. I probablement, doncs, per aquest motiu, Angelo Lecchi acaba de saltar del gran grup intentant connectar amb aquest home, Thorsten Schmidt. Angelo Lecchi és un gregari d'aquests importants en el ciclisme italià, és a dir, corredors que porten molts anys de professional i que pràcticament no han aconseguit victòries, però que és un bon home d'equip. Va passar al camp professional ja l'any 88 a les files del mític equip del Tongo, en el qual va ser fins l'any 91. El 92 va estar inactiu, va haver de requalificar d'amateur, i va tornar al professionalisme el 93 a les files del Mercatone 1. El 94 va fitxar pel Brescialat, va ser la millor temporada de la seva carrera, guanyant la Milà Vignola i la Copa Placci. Va seguir el 95 al Brescialat, i l'any passat va fitxar ja per l'MG, l'equip que encara defensa en aquests moments. Aquí el tenim, amb el mallot de l'MG, Tecnogym, Angelo Lecchi, com poden veure és el 72 de la General, i com dèiem té la Milà Vignola del 94 com a perla del seu historial. L'any passat va córrer la Volta a Espanya, va acabar en el lloc 27 de la General, un corredor veterà que, com dèiem, professional des de l'any 88 i només amb 4 victòries en el seu historial. És un corredor ja de 30 anys que acaba de ser agafat
precisament per un altre home que ha saltat, un corredor ara de l'equip Batik. Atenció, que acaba de caure aquest home que havia saltat, el corredor de l'equip Batik, creiem que era Frattini. Sí, sí, és Francesco Frattini, corredor que va guanyar una setmana catalana i que just en el moment en què havia decidit atacar, en aquest revolt d'aquesta plaça, s'ha anat a terra Francesco Frattini. Hauran de tenir en compte, doncs, aquest revolt, aquí tenim Frattini, que ja s'aixeca, de cara al segon pas per aquest punt. Fixi'ns que és pràcticament a un quilòmetre de la línia d'arribada, i per tant, doncs, de cara a l'esprint, quan els corredors hi han molt llançats ja i molt ràpids, potser haurà anat bé, entre cometes, aquesta caiguda de Frattini, perquè ho tinguin en compte els sprinters i els llançadors dels sprinters en el següent pas, perquè estaran en aquells moments pràcticament rodant a 60 o 70 km per hora buscant ja l'esprint final, i és un revolt una mica complicat, com hem pogut veure. Tenim ja Thorsten Schmidt en la recta final. Ha anat bé aquest primer pas per veure com és l'arribada. Encara no és la recta, veiem que és un últim quilòmetre, doncs, amb força revolts, un sprint una mica sinuós i una mica, pot ser una mica perillós, tot i que, com podem veure, al final és molt ample. I en principi sembla una arribada bona, bona, bona per Cipollini, però també, naturalment, per Leoni, per Edo i per qualsevol altre dels molts bons sprinters que encara queden en competició. Veiem la diferència que té Thorsten Schmidt, Angelo Lecchi ja ha estat agafat, just en el moment en què queia Frattini, i ara falten ja 20 km només per l'arribada. Veiem que s'està formant un grupet de cinc homes, amb la presència de Chiesa, Sivakov, Loda, la resta no els hem pogut identificar. Cinc corredors més, doncs, que acaben de saltar en aquesta recta final. Sentim de fons el so de la campana. Falta, per tant, una volta. I una volta de 20 km per completar aquesta etapa, quan tenim aquí la repetició de la caiguda de Frattini. Observin aquest revolt, perquè, insistim, quan el passin a la següent volta serà més complicat. I aquí a la bicicleta li fa un estrany, vegin. Francesco Frattini, de l'equip Batik, corredor guanyador d'una setmana catalana, i que just en el moment en què havia decidit atacar s'ha anat a terra. Recuperem, doncs, la imatge del cap de cursa, Thorsten Schmidt, l'alemany del Ross Lotto, que ha sortit amb decisió, està mantenint un bon ritme, però, evidentment, la seva diferència no ha pogut créixer gaire. I recordem que darrere s'ha format un grupet de 5, ara mira Thorsten Schmidt, no sabem si ha pogut veure o no aquests 5 homes que li venien al darrere. Just en el moment en què ha començat aquesta volta, aquest circuit de 20 km a la població de Cuneo. Aquí tenim els 5 perseguidors de Schmidt. Chiesa, Loda, Sivakov, Galetti i Petito. Aquí tenim Chiesa. Petito, que, com dèiem, ahir va perdre la seva quarta posició de la general, va baixar fins al lloc 30, i que avui torna a fer la feina més habitual en ell, que és la de treballar de cara a l'esprint per Cipollini. Aquí tenim Mario Chiesa, un il·lustre veterà del ciclisme italià. Sivakov, el Ross Lotto sembla decidit a intentar guanyar aquesta etapa. Recordem que l'home que va al davant és Schmidt, és d'aquest equip, Ross Lotto, i això no ha estat obstacle perquè Sivakov es col·loqués també en aquest grup d'escapats. Aquest que passa ara és Loda. I el 145
és Galetti. Torna a passar Sivakov. Si continuen rellevant, aquests homes poden arribar a atrapar Thorsten Schmidt. Aquí el tenim. I l'equip Roslota, doncs, que sembla decidit a buscar la seva tercera victòria en aquest giro, després de les aconseguides en etapes anteriors per Dmitry Konyshev. Veiem que Schmidt ja ha vist que arribaven aquests 5 homes i ja parava. Veiem per Dmitry Konyshev i per Mario Manzoni, els dos corredors del Roslotto que ja han guanyat etapes. Schmidt, que ha vist que arribaven 5 homes i que ha optat per esperar-los. Vegem allà al fons la diferència. I la diferència, de fet, entre el gran grup i els 5 intercalats tampoc és gran cosa. És a dir que no hi ha, de moment, perill de cara als velocistes. Hem vist abans, quan rellevaven els 5 corredors, aquests que estan a punt d'agafar ara a Thorsten Schmidt, que l'home que no entrava mai en els relleus era Roberto Petito, el corredor del Saeco, que naturalment és aquí per una altra qüestió, és aquí una qüestió una mica de frenar aquest grup, perquè Petito és company de Cipollini i el que li interessa és una arribada massiva. Per tant, evidentment, Petito no col·laborarà en aquesta escapada, es mantindrà sempre a roda, i si per casualitat aquesta escapada fos bona, aleshores tindria naturalment l'oportunitat de guanyar l'esprint, perquè arribaria molt més descansat que els altres. En qualsevol cas, és impensable que aquests 6 corredors puguin arribar, és molt, molt, molt difícil. L'estratègia de Petito naturalment és supercorrecta i comprensible, mentre veiem que s'està movent la cursa i darrere s'intenta fer un altre grupet d'escapats. 3 homes amb un lleugeríssim avantatge. 4 ara ja. Quatre corredors més que salten del gran grup. Recordem que ara el grupet capdavanter és format per 6 homes. Thorsten Schmidt. Aquí els tenim. Angelo Lecchi. Roberto Petito. Bé, no, aquests són els que acaben de saltar ara, amb la presència de Gianluca Bortolami. Crepaldi, Velo, Bortolami, i en falta per identificar un. Veiem 3, però eren 4. Sí, sí, són 4. Ens en falta un per identificar. Però bé, no caldrà, perquè el gran grup és a punt d'atrapar-los i també atraparà ben aviat els altres 5. S'està rodant molt, molt ràpidament ara. Vegin com van en fila índia el gran grup al darrere, i pràcticament es menjaran tant els 4 contraatacants com els 5 atacants del davant. Recordem, eren Schmidt, Lecchi, Petito, Sivakov, Loda i Chiesa. Els 4 intermitjos, hi havia Bortolami, Velo, Crepaldi, ens faltava per identificar-ne un. Atenció, perquè ara ha atacat Loda. Aquest és Chiesa. Galetti és el que ha sortit ara. Pràcticament s'està neutralitzant tota la situació, però vegin que amb petites diferències encara hi ha corredors que intenten marxar. Aquest és Mario Chiesa, Galetti a la seva roda, a 15 quilòmetres només per l'arribada. En qualsevol cas, insistim que és una etapa que seria imperdonable per part dels gregaris, dels velocistes, que no acabés a l'esprint, perquè és una etapa perfecta per una volata. I suposem, pel que s'està veient, vaja, que no hi haurà massa possibilitats de victòria a l'escapada, perquè és una jornada que sembla, tal com està situada dintre del context general del Giro, entre l'etapa de muntanya d'ahir i la de demà,
tenint en compte que ja només quedarà en 8 dies pel final del Giro, amb etapes importantíssimes pel desenllaç final, fa que els sprinters sàpiguen que no tindran cap altra oportunitat, potser tan clara com aquesta i la de l'últim dia a Milà, i això farà que aquests homes que estan intentant l'atac ho tinguin molt complicat per aconseguir l'objectiu. Aquest és Galetti, a la seva roda Mario Chiesa, i creiem que la resta d'escapats han estat ja tots agafats pel gran grup, efectivament, i tampoc trigaran gaire a ser neutralitzats Chiesa i Galetti, amb la qual cosa uns 13-14 quilòmetres per a l'arribada hi haurà la neutralització general i començarà ja la fase final d'aquesta etapa, que arribarà l'hora de la col·locació dels sprinters, dels velocistes, de cara a jugar-se la victòria d'etapa. Moltíssima la diferència. Ja arriba només a 3 o 4 segons. Ara veiem que hi ha altres equips que comencen a col·laborar en la persecució amb els homes de l'Scrigno, que tenen un altre sprinter, que és Rosato. I com cada dia que sembla que s'ha d'arribar a l'esprint, hi ha la pregunta de sempre. Algú podrà superar Mario Cipollini? Fins ara només un velocista, només un sprinter ho ha aconseguit. Va ser Marcel Bust, que ha estat l'únic guanyador d'etapa amb un sprint massiu. Una altra cosa és que hagi arribat un grup important que s'hagin jugat la victòria a l'esprint. Però el que s'entén per sprint massiu, és a dir, amb tots els corredors, Cipollini ha guanyat 4 vegades i Marcel Bust una altra. Les úniques 5 vegades que hi ha hagut volata massiva, hi ha hagut 4 victòries per Cipollini i una per Marcel Bust. Què passarà avui? L'arribada sembla bona per Cipollini, però hi ha molts factors a tenir en compte. Hem vist que és una mica complicat l'últim quilòmetre, hi ha força revolts i veurem quina serà la col·locació dels velocistes. Sabem que tindrà altres rivals com Leoni, com el mateix Bust. També hi ha algun altre sprinter que fins ara no s'ha deixat veure, com és Borada. També tenim el corredor de la Mora Evita Magnusson. Naturalment també comptem amb Angeledo. També hi ha el corredor del Mercatone, Mario Traversoni. També tenim el veterà Baldato, Fabio Baldato, del Magnificio. El mateix Manzoni, ja guanyador d'una etapa, però no a l'esprint, sinó escapat. I com dèiem, Rosato, Balducci. De fet, són molts, però si les coses van com han d'anar, normalment el gran favorit ha de ser Cipollini, i en una segona fila, pel que s'ha vist fins ara, podríem col·locar-hi potser Andrea Leoni i Marcel Bust, que són els que més han destacat fins ara. Però bé, podem confiar també en Angeledo, que ha obtingut per ara una tercera posició com a millor classificació en un sprint, i que avui sens dubte ho tornarà a provar, perquè sap que se li estan acabant, tant a ell personalment com al seu equip, el Kelme, les oportunitats de guanyar una etapa en aquesta edició del Giro. Vegin com ara hi ha dos homes de l'Scrigno. Recordin que l'esprinter de l'Scrigno és Mirko Rosato. Veiem Tonkov molt ben col·locat al davant, tot i que juntament amb Buño Tonkov no té evidentment opcions de victòria en l'esprint. Sí que podrien tenir els seus companys d'equip Esborada, Missaglia, que ja ha guanyat una etapa, o fins i tot Sprug. Però ara veiem que és l'Scrigno, l'equip de Rosato, qui més està col·laborant. També arriba en Mercatones, recordem que el Mercatone té Traversoni, també un bon sprinter. Vegin quina velocitat van en aquests moments, a més de 60 km per hora. Ara sí que és del tot impossible que hi hagi escapades que fructifiquin, perquè la velocitat que es va ara per saltar del gran grup i fer forat i mantenir-lo s'ha de ser, no un ciclista, s'ha de ser Superman. Han desaparegut pràcticament de les primeres posicions els corredors del Saeco, veient que hi ha altres equips que els estan fent la feina, i ara, evidentment, la preocupació del Saeco serà la de col·locar de la millor manera possible Cipollini. Ja el veiem força endavant. Anem a veure si Edo es col·loca també bé de cara a l'esprint. Recordin que el dia que Edo va fer tercer va encertar perfectament l'estratègia, va agafar la roda de Cipollini, la va aguantar fins al final, però en el moment en què va haver de deixar-la per remuntar-lo, per sobrepassar-lo, li va faltar una mica de força a Angeledo, que finalment va acabar l'etapa en tercera posició. Ara és el Mercatone, i ara sí que ja no hi haurà. Aquí tenim precisament Angeledo al costat de Leoni.
Allà on hi és el 15 i hi ha dos al 83, perquè els puguin identificar fàcilment, i vegin com han agafat ja tots dos la roda de Cipollini, el 152, el corredor que porta el mallot morat de líder de la regularitat. Vegin com tots els sprinters saben on s'han de col·locar. El problema és que no hi caben tots, però hem vist perfectament com Leoni i Edo eren ja a roda de Cipollini, i això que encara falten més de 10 quilòmetres per a l'arribada. Veiem Angel Edo, doncs, al costat de Leoni, i Leoni que ha agafat ja la roda de Cipollini, disposat a no deixar-la. Vegin com fins i tot amb la mà els corredors han d'anar-se fent forat. Vegin com ara Edo l'han tancat. Ara Edo ha quedat lleugerament tancat i ha perdut. En canvi, Leoni no, Leoni ha agafat la roda de Cipollini i no la deixa, No la deixa. Veiem també Marcel Bust en les primeres posicions. Bé, Edo tindrà encara temps per tornar-se a col·locar, però han pogut veure que és tan estret a vegades el pas que els corredors amb la mà han d'anar apartant els ciclistes que tenen al costat del davant, i en un moment de dubte Edo ha perdut la roda de Cipollini. Veiem també Baldato, el dorsal 111, al costat esquerre de Cipollini. Hi havia alguns altres homes del Kelme, hem vist Marco Serrano també ben col·locat, intentant ajudar tant com puguin Angel Edo en aquesta tasca de col·locació i de llançament. Veiem que falten menys de 8 quilòmetres i mig pel final de l'etapa, una etapa que ja s'hi poden jugar quartos, acabarà l'esprint. Hi ha molts equips ja al davant. Vegin tres homes del Kelme ara com estan col·locant Angel Edo. Bé, Edo és el tercer, és a dir, dos companys del Kelme. Concretament són Javier Gómez i José Ángel Vidal, els dos corredors que han agafat Edo i que estan intentant que pugui recuperar la privilegiada posició que tenia fa un moment a roda pràcticament de Cipollini. Al davant encara, però molts gregaris d'aquests equips, de l'equip de Rosato, de l'equip de Cipollini, de l'equip de Leoni, ocupant pràcticament les primeres posicions, amb una velocitat que supera els 60 km per hora perquè no pugui marxar ningú, però tots aquests homes s'apartaran naturalment quan arribin els dos últims quilòmetres, quan ja els sprinters passin al davant. Aquests homes ja hauran fet la seva feina i desapareixeran d'aquestes primeres posicions, amb la qual cosa la col·locació ara d'Edo és òptima. Veiem també molt actius els corredors del Mercatone 1, confiant possiblement en Mario Traversoni, un home que va guanyar una etapa la setmana catalana, precisament a l'esprint, que havíem recordat així a cop d'ull que era l'etapa que acabava a Rubí, primer sector de l'última etapa de la prova. I l'Escriño, que treballa per Rosato. Veiem darrere els Kelmes, que han portat Angel Edo cap al davant. I ben aviat podrem presenciar l'espectacle, que sempre és un esprint massiu, una volata, a més amb els protagonistes que hi ha en aquesta edició del Giro. Fa un moment posava que faltaven 8 quilòmetres i mig, ara posa 9,8, hi ha hagut evidentment aquí un petit error en aquesta indicació. En qualsevol cas, estem ja dintre els 10 últims quilòmetres d'aquesta etapa, 13a etapa del Giro, entre Varazze i Cuneo. Una etapa curta de només 145 quilòmetres i que sembla destinada a un sprint. Dos homes de l'Escriño i el Kelme també ja molt ben situat al davant, i com poden veure ja fa molta estona que no hi ha intents d'escapada, perquè saben que és pràcticament de bojos intentar marxar en aquests moments. Aquí ens estan mostrant ara Mario Traversoni, que aquest any ha guanyat una etapa a la Tirrea Adriàtica al marge de l'etapa que dèiem de la setmana catalana, és el dorsal 105, vegin com té dos homes del seu equip al davant. Pràcticament tots els sprinters, tots els velocistes tenen un parell de corredors del seu equip a les primeres posicions, per això hi ha tantes empentes ara aquí al davant per agafar la posició òptima de cara a l'esprint. Passen també ara homes de l'equip Rosloto, que tenen també un home ràpid com és Manzoni, que ja ha guanyat una etapa, com dèiem, tot i que la va guanyar en solitari. I és complicat, de veritat, arribar a l'hora de la veritat amb la col·locació més adequada. Veiem Cipollini i Edo, que està ja al davant de Cipollini. Edo està ara just al costat de Traversoni. Cipollini i Leoni van de costat,
S'estan trobant tots aquí. Veiem Baldato just darrere de Leoni. S'estan trobant tots els sprinters pràcticament en el mateix lloc. Esperant el moment en què ja, quan arribi l'hora de la veritat, desapareixeran del davant els seus gregaris. Veiem Cipollini, Edo, Traversoni, Leoni, tots junts ara, a 8 quilòmetres de l'arribada. Veurem sens dubte un sprint bonic avui, perquè sembla que tothom té ganes de guanyar. Qui ara no veiem ben col·locat era Marcel Bust, l'home que fins ara és l'únic sprinter al marge de Cipollini que ha guanyat una etapa. Però evidentment queda encara molt de temps, i si no és gaire lluny, no és gaire enrere, segur que podrà col·locar-se per a l'arribada. Continua sent l'equip de Rosato, l'Escrinho. Aviam si veiem bus, és difícil. Sí, Marcel Bust ara va, creiem que és a dos llocs davant de Tonkov, una mica cap a la dreta. Sí, molt a prop també dels velocistes. Ara veiem que s'està acostant ja també per la banda dreta. Marcel Bust, al lloc on hi ha Cipollini i companyia. 7 quilòmetres per l'arribada. Ara Edo s'ha tornat a quedar una mica enrere. No, és el que va al davant. És el que va just a l'esquerra de Cipollini. Els altres tres que al més ja s'han quedat una mica enrere. Passen també ara corredors del Refin. L'equip Refin que... Sí, té un corredor ràpid com pot ser Balducci, però vaja, en principi no sembla tan ràpid com els altres que hem comentat. No sembla que pugui tenir opcions de victòria, però bé, també hem vist que intentaven col·locar el seu sprinter. I com poden veure, doncs, la situació que no varia. Sempre l'equip Escrinho en les primeres posicions, confiant doncs molt en Rosato. Ja fa molta estona que naturalment no es produeixen intents d'escapada, perquè insistim, s'està rodant molt ràpidament i sembla que ja a tothom dona per fet que hi haurà volata. De fet, els hem estat comentant una mica qui són els sprinters, qui són els velocistes. Hem parlat sempre de 5-6 equips diferents. Això vol dir que quan hi ha tants equips interessats en la volata, aquí no hi ha qui marxi. De fet, ja hem pogut veure que els intents que hi ha hagut fa uns instants anaven molt ràpid els corredors escapats, però no han aconseguit l'objectiu de fer forat. Observin doncs aquesta imatge aèria, tot el grup compacte, els velocistes ja en les primeres posicions, perquè ens estem acostant ja al moment decisiu, al moment culminant d'aquesta etapa, una etapa que no haurà tingut doncs més història que l'esprint final, la volata que presenciarem d'aquí uns instants. Una etapa que, recordem, per si s'han incorporat tard a la transmissió, ja no ha comptat amb la presència del segon classificat de l'any passat, Enrico Zaina, corredor de l'equip Asics, que no ha pres la sortida a causa d'una infecció a la pròstata que li produïa moltes molèsties, fins i tot orinava sang, i finalment ha decidit doncs abandonar. Veiem que un home del Refin està intentant ara a 6 quilòmetres de l'arribada, a 5 quilòmetres de l'arribada, sorprendre el gran grup. Veurem si identifiquem qui és aquest talent que acaba de burlar ara la vigilància. Sembla que és el veterà Marco Lietti. Efectivament, Marco Lietti, 83è de la general, que ja ha fet un intent tímid. De fet, no ha saltat amb massa força, però vegin com ha fet una mica de forat. Darrere, de moment, no s'immuten. Esperen que caigui pel seu propi pes. Queden encara 5 quilòmetres perquè acabi aquesta etapa. Una etapa que, dèiem, s'ha despertat aquest matí amb la notícia de la baixa de Zaina, i avui sense sorpreses, sense novetats pel que fa als controls de sang. Sembla que ja han marxat els responsables mèdics de la UCI, que durant ahir, abans d'ahir, van estar fent controls de sang als corredors. Avui no n'hi ha hagut, però sembla que tornaran la setmana que ve, coincidint amb les etapes finals, les etapes de muntanya, per tornar a fer més... 4 quilòmetres ara per l'escapat, per tornar a fer, dèiem, més controls per sorpresa als corredors. Pel que fa al control antidòping normal, el control d'orina que passen al final de l'etapa els vencedors i dos corredors per sorteig, de moment no s'ha conegut encara cap resultat de les 12 etapes anteriors. Per tant, de moment no hi ha constància que hi hagi hagut pas cap positiu.
veiem que Marco Lietti ja comença a desistir del seu intent, que era un intent que pràcticament no tenia cap opció de victòria. A 4 km per l'arribada i arribarà doncs ben aviat ja el moment en què començaran les estratègies, la col·locació, els cops de colze a vegades dels velocistes per agafar la millor situació de cara a l'esprint. I atenció, perquè com hem vist abans, l'últim quilòmetre és força sinuós, hi ha uns revolts, un dels quals ha caigut abans Frattini. El fet que els corredors hi hagin passat abans ja saben una mica què els pot passar, i esperem que no hi hagi cap caiguda en aquest afany dels sprinters per arribar al millor col·locats possible a la recta final. Esperem que no hi hagi cap caiguda en aquests 3 quilòmetres que falten pel final, pel desenllaç d'aquesta 13a etapa. Lietti ja para de pedalar, ha fet un intent del tot infructuós perquè al darrere van a gran velocitat i vegin com ja han aconseguit atrapar-lo. Ara és un home del Mapei qui va al davant. Recordem que el Mapei té un sprinter com és Esborada, que no s'ha deixat veure pràcticament en aquest giro, només a... recordem en el primer sprint que sí que va entrar Esborada, la resta d'esprints no s'hi ha ficat Esborada. I aquí tenim aquest primer revolt que els corredors estan superant sense dificultats, sense problemes, quan ataca ara un home de l'equip MG. Sembla Bettini o Coppolillo. I Frattini sembla que és el que ha saltat al darrere. Recordem que Frattini ha caigut abans pràcticament en aquesta zona, en el pròxim revolt. Sí, sí, és Frattini, segur. Però vaja, vegin com per més fort que hagin sortit no aconsegueixen desempallegar-se del control d'aquests gregaris dels velocistes, dels gregaris dels sprinters, que no poden pas permetre que avui els seus, les seves llebres, els seus velocistes, perdin l'oportunitat de guanyar l'etapa. No ha aconseguit ni el corredor de l'MG, que creiem que era Coppolillo o Bettini, ni tampoc Frattini, que encara, però vegin com persisteix en el seu intent. No s'ha escarmentat per la caiguda, doncs, Francesco Frattini, però observin com no hi ha res a fer. I veiem molt ben situat Tonkov, el líder Tonkov, curiosament, que no creiem pas que vulgui gastar energies per buscar una bonificació, però que potser, si està ben col·locat, doncs pot intentar fins i tot llançar Esborada o... Atenció, aquest és el revolt on ha caigut Frattini a la primera volta, en aquesta rotonda. Esperem que ara no caigui ningú. Aquí és on ha caigut abans Frattini, i ara... Bé, sembla que ja han superat el moment més complicat. Sense caigudes, doncs, en aquesta rotonda, on en el primer pas havia caigut Francesco Frattini. Bé, veiem en tercera posició Tonkov. No creiem pas que vulgui disputar l'esprint, però bé, falten 1.200 metres per l'arribada i està més ben situat Tonkov que Cipollini. És realment curiós aquest fet, perquè normalment els homes que disputen la classificació general d'una gran prova per etapes, quan arriben aquests últims quilòmetres, un quilòmetre exactament, acostumen a desaparèixer d'aquestes primeres posicions per evitar precisament el risc de veure's embolicats en una caiguda en disputa de l'esprint. Ara sí que Tonkov ja para, i en canvi Cipollini, atenció, perquè Edo està ben col·locat a roda de Cipollini, com el dia que va fer tercer. Hem vist Edo i Traversoni a la roda de Cipollini. I atenció, perquè veiem també Rossato ben col·locat. Ara s'està col·locant també Leoni. Veiem que hi són pràcticament tots. Baldato, a roda de Baldato Cipollini. Ara Traversoni, Leoni, Edo. Edo s'està quedant una mica endarrerit. Traversoni és el que té ara la roda de Cipollini, que passa per ser, naturalment, la roda bona. Atenció, caiguda! Caiguda que ha perjudicat algun dels corredors que disputaven l'esprint. Intentarem identificar qui ha caigut, però centrem-nos ja amb la volata, perquè sembla que serà... És Magnusson, el corredor de la Mora Evita, que no n'havíem parlat feia estona. I sembla que guanyarà Magnusson, eh? Guanyarà Magnusson davant de Cipollini. Ha sorprès Magnusson, el suec de la Mora Evita, que fins i tot vegin com pot aixecar els braços molt abans. Després Rossato, Cipollini, Traversoni... Baldato també l'hem vist per allà, Edo no ha pogut, no ha tingut opcions finalment. I Magnusson, doncs, ha estat el vencedor d'aquesta etapa. Magnusson, que ja va aconseguir una victòria a l'esprint l'any passat, mentre veiem el corredor que ha caigut, que sembla que és... Veurem si podem veure l'ara de qui es tracta. Semblava Uchakov.
Sí, sí, Sergei Uchakov, 179, Sergei Uchakov, de l'equip Polti, el corredor que ha caigut just al moment en què començava la disputa de l'esprint. Un esprint que sorprenentment doncs, ha estat guanyat per Magnusson. Finalment, aquí veurem la caiguda. Efectivament, no és... Uchakov és el que cau i darrere d'ell un altre corredor de frenar, però no ha caigut ningú més. Només Uchakov, vegin com l'altre corredor simplement s'arrepenja, un espectador li dona la mà perquè no acabi caient. I aquí tenim la repetició de la victòria de Glenn Magnusson. Aquest sprinter suec de l'equip Amora Evita que ha sorprès i que fins i tot s'ha permès el luxe de poder aixecar els braços molt abans perquè ja es veia vencedor. Aquí poden veure Magnusson com aixeca molt, molt abans els braços. Glenn Magnusson, guanyador d'aquesta 13a etapa per davant de Cipollini. Creiem que fins i tot al finalment Cipollini ha parat i l'ha passat Rosato. Veurem si tenim una d'aquelles repeticions sanitals que es veuen perfectament l'ordre de pas dels corredors sobre la línia d'arribada. Però en qualsevol cas, el que és evident és que Magnusson ha estat el claríssim vencedor, mentre veiem encara Uchakov, que està reparant la bicicleta per poder completar l'etapa. No perdrà temps a la general perquè la caiguda ha estat dins l'últim quilòmetre, naturalment, i l'únic requisit que se li demana és que creui la línia d'arribada. Aquí tenim una repetició frontal, Magnusson que es gira, observa l'avantatge que ha aconseguit, i aquí veuran com ja aixecarà els braços Glenn Magnusson, suec nascut a Oskarshamn el juliol del 69 i que l'any passat ja va guanyar la segona etapa del Giro, que aquest any ha hagut d'esperar fins a la 13a. Vegin el seu darrere Mario Cipollini, que de moment doncs continua empatat amb Miquel Poblet a 20 victòries sense aconseguir doncs superar-lo. Glenn Magnusson, suec del Amora Evita, vencedor de la 13a etapa. Per davant creiem que de Rosato i tercera posició per Cipollini, això no hem pogut veure una repetició prou clara per confirmar-ho, però en principi ens ha donat la sensació que Cipollini ja, en veure que no aconseguiria superar Magnusson, ha parat de pedalar i a ultimíssima hora l'ha sobrepassat Mirko Rosato. Darrere d'ell hi havia Mario Traversoni i hi havia també Fabio Baldato. És a dir, doncs, que en principi els cinc primers de l'etapa haurien estat Magnusson, Rosato, Cipollini, Traversoni i Baldato. Bé, mentre estem, doncs, esperàvem si teníem una altra repetició més clara per confirmar aquestes cinc primeres posicions. El que està clar és que el vencedor de l'etapa ha estat Glenn Magnusson, corredor suec de l'equip Amora Evita, i que naturalment no hi ha cap canvi en la classificació general individual que continuarà comandada per Pavel Tonkov. Acabarem, doncs, aquí aquesta transmissió dels quilòmetres finals de la 13a etapa del Giro. Recordant que demà, atenció, aficionats al ciclisme, demà hi ha una etapa molt, molt important amb tres ports de primera categoria en la part final del recorregut, en l'últim dels quals hi ha la línia d'arribada a Cervinia. L'etapa entre Rakonigi i Cervinia de 232 quilòmetres i insistim, amb tres ports de primera categoria pel Gran Premi de la Muntanya, ports que poden deixar entreveure novament doncs, quina és la situació dels corredors que lluiten per la victòria final en el Giro. Victòria final que de moment sembla clara per Tonkov, però atenció, queden 8 dies de competició i encara podrien passar doncs, moltes coses. Així doncs, recordant que demà tindrem una bonica etapa de muntanya, acomiadem aquesta transmissió d'aquesta etapa guanyada pel suec Glenn Magnusson. Gràcies per la seva atenció i fins demà.